el més petit de tots, un festival d'arts escèniques exclusiu per als més petits de la casa. Presentem una programació pensada només per a ells i elles, per als nens i nenes d'un a 5 anys. Propostes enfocades a obrir-los les portes al món del teatre i de la dansa, a descobrir emocions i sensacions. Propostes properes, amables i fetes amb molta sensibilitat perquè ja de ben petits gaudeixin del món de les arts escèniques. El festival participa en diverses ciutats de Catalunya. Se celebrarà a Olot els dies 23 i 24 de novembre i s'hi podran veure dos espectacles. El preu per veure només és de 5 euros. Per veure els dos de 8 euros. Que per segon any hem organitzat en el teatre principal el festival El Més Petit de Tots. Aquesta és una iniciativa que es repeteix a diverses ciutats de Catalunya i que té per objectiu doncs, fer arribar les arts escèniques al teatre doncs, en els més menuts. És a dir, són activitats expressament adreçades a infants de 0 a 5 anys. Són moltes i molt diverses les que hi ha organitzades aquest any, de molta qualitat. És un petit festival que se celebrarà del 19 al 24 de novembre a la ciutat d'Olot i convidar doncs, això a totes les famílies amb infants petits que comencin a introduir aquests en el que és el plaer de gaudir de les arts escèniques, que són els nostres futurs espectadors dels nostres teatres, i anar-los introduint. Són activitats expressament pensades per ells, per tant de durada curta, que no es cansin, en què moltes vegades els mateixos infants poden interactuar amb els actors, on hi ha volums, hi ha colors, hi ha sons, hi ha tota una sèrie d'elements pensats expressament doncs, per aquestes edats tan primerenques, no? Perquè hi ha activitats doncs, ja pensades per nens d'allò d'un any o de dos. L'any passat va ser un autèntic èxit d'assistència per part de les famílies. Esperem doncs, aquest any això repeteixi i consolidar doncs, aquesta activitat, que no té altre objectiu que és que la cultura arribi a la màxima gent possible i per tant també tots els trams d'edat. A més, durant la setmana del 19 al 22 de novembre, el festival El Més Petit de Tots oferirà propostes adreçades exclusivament als grups escolars.